L'Associació Catalana de Municipis defensa que la nova llei de telecomunicacions aprovada pel Congrés a finals d'abril protegeix més els veïns que no pas l'anterior text. L'entitat municipalista recorda que ja permetia expropiar l'ús als terrats i assegura que amb la nova legislació els ajuntaments i els veïns estan més protegits. Entenem que no, entenem que els ajuntaments en un moment donat poden d'alguna manera qüestionar segons quina infraestructura de telecomunicacions, per tant transmetre la tranquil·litat de que l'Ajuntament, com un veí més del poble, defensarà els interessos del poble i segons què no ho permetrà fer. El Col·legi d'Enginyers de Telecomunicacions assegura que mai s'havia expropiat cap terrat, tot i ser possible, i que ara, tant veïns com ajuntaments, poden encarregar un contrainforme i frenar el projecte. Existia així de simple, forçosa i prou. Ara, amb aquesta nova llei, s'ha incorporat el nou paràgraf a continuació, en el que diu que mentre no hi hagi una altra alternativa tècnica viable. No? En això posa encara millor a les associacions de veïns perquè sempre podran contractar un informe d'un enginyer independent, un informe que faci un contrainforme. No? La llei va entrar en vigor el passat dia 11. La Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya estudia portar-la als tribunals.